A continuació, a les golfes. Qué bueno que estan les croquetes. A qui no li gusta una croqueta, no? Diria. A qui no li va gustar la croqueta? Boníssimes, eh? Buah. Si ens haguessis de draguejar la resta de taula... Xavi, vas a maquillar i tot això. Pues ho fem. Vale, perfecte. Vinga, bon dia. Sí? Bueno, per provar. Et deixaries? Sí? Sí. Ai, és igual. Ho apunto, Xavi. Apunta, apunta. Un mes sense internet o un mes sense dutxar-vos? Què suportaríeu millor? Quin és el vostre nivell de dependència i nivell de sacrifici? Avui ho tractem a la taula golfa. Què preferiries, estar un mes sense internet o un mes sense dutxar-te? Taula golfa, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Molt bona nit, benvinguts i benvingudes una setmana més a Les Golfes, el programa més gamberros, bogerrat i reverent de les nits de Ràdio Ciutat de Tarragona. Una setmana més us convidem a formar part de la nostra taula golfa, on avui ens acompanya Frida Later, drac de Tarragona. Molt bones. Oli. Què tal, com estàs? Molt bé, la veritat, contenta d'estar aquí i de xerrar una mica. Et vam conèixer, de fet, en un dels reportatges. Després parlarem, eh? Sí. Deixem que saludi també al mateix costat de la taula, novament, Xavi Flor. Molt bones. Lara Bustillo. Hola, Adrià. I avui ens torna a tocar el Gordo, perquè ens visita Dani Sánchez, propietari del Gordo Do Restaurant, patrocinador de les golfes, que fa un parell de setmanes va vindre la teva germana, la Paula, i avui t'ha tocat a tu, eh? Sí, sí, ens hem tornat. Ens hem tornat, hem d'estar una mica per tot. Qui és més golfo dels dos, a veure? Bueno, depèn, ella es dona. Ella va dir que tu, eh? Sí, jo sóc més gran que ella, no? L'experiència té un grau. Déu-n'hi-do, no pareu, eh? Explica'ns una mica on esteu situats, recordem-ho. Doncs mira, estem al polígon industrial Riu Clar. Estem oberts des de les 6 del matí fins a les 9 de la nit i fem molts esmorzars de forquilla i molts menús. De dilluns a divendres i dissabte. Ella ens va portar callos. Sí. Que ja el nivell és alt perquè teniu la distinció dels millors callos de Catalunya, eh? Exacte. Tu què ens has portat? Unes croquetes que... Que des d'aquí oloro, sí. Eh? Sí, sí. Croquetes, veure, típiques. Porta aquestes croquetes. Que es veuen perfectament que són casolanes. Sí. No hi ha cap uniforme. Si no, no... Han d'estar totes diferents. Guaita, que es vegi aquí. Oloren perfecte. Sí, sí. De què són, a veure? Pues mira, porten una mica de pollastre, porten una mica de gallina, porten una mica de porc, una mica de vedella. Bueno, pues venga, m'ha repartit per aquí. Sí. Mm. Ah, què has pensat? Oh, ja podem menjar. Croqueta. Tu també pots agafar tu mateix, eh? No, fes. El que passa és que tu ja has dinat avui, ja. Sí, jo ja. Quin plaer. Hòstia. Que bones estan les croquetes. A qui no li gusta una croqueta, no? Diria. A qui no li va gustar la croqueta? Estan boníssimes, eh? Buah. Una passada. Mm. I el bo de les croquetes és que és una cosa que s'està perdent i necessites temps. Clar, s'està perdent? Clar, dius, perquè té feina. Clar. Té feina, dius. Però si avui en dia cuinar és fàcil. Te fiques a YouTube i tens un munt de vídeos. El que has de tenir són ganes. Mm-hmm. Les coses bones requereixen temps. Clar. I com dieu vosaltres, el xup-xup del foc dintre de les coses casolars. Frida, com està la croqueta? Boníssima. M'he embrotat amb el maquillatge i tot i dic, estic bé? Estic bé. Està boníssima, molt bona. A tu se't dona bé el de cuinar o menjar millor? Sí, m'agrada molt cuinar, sí. O sigui, a casa meva cuino jo. Quin és el teu plat estrella? A veure. Faig sempre receptes que m'ensenyarà la meva àvia, pues, no sé, puré o costella amb fideus, també m'agrada cuinar molt, sèpia amb mandonguilles, tot això m'encanta. Que bo. El que m'agradaria aprendre és la crema catalana, ja la feia molt bona i a veure si algun dia trobo aquella recepta. Molt bé. Doncs ara que ja hem passat aquesta croqueta que estava boníssima, convido a tots els nostres seguidors, els golfos i golfes, doncs que vagin al Gordo Do Restaurant, al polígon Riu Clar, al carrer Sofre número 3, perquè anar al Gordo és una golferia, eh? Clar que sí. Home. Frida, dèiem que et vam conèixer en el reportatge que ens va fer la Zafiro, en la gala Drac, doncs, on vas participar. No sé si era la primera edició que participaves, no? No, era la segona. El primer any vaig quedar segona i aquest any també vaig tornar a participar. Anem a veure un tall i ho comentem. Ah, vale. I mira com estan assajant. Mira com assajant. Pues jo soc Frida Later. Ai. I vinc a cremar el Teatre de Tarragona. Dilo, dilo, nena, dilo. Estàs molt nerviosa?
Una mica, però bueno, a disfrutar i a passar-m'ho bé i ja està. Quant de golfa ets tu? Pues ja veureu a l'escenari, perquè jo sóc molt golfa. Que guai. Molt golfa, però de l'1 al 10 quan? Sí. Ara la veritat estic bastant retirada del mercat, llavors pues... Això queda un poc... No, no, en plan, a veure, o sigui, jo sóc molt golfa, però ara pues, m'estic centrant molt en mi, amb les meves coses, i la veritat no estic tenint relacions amb ningú. Bé, bueno. No, ara és primavera, no, ara és... La sang de... Bueno, ara que ve l'estiu... Ara que ve l'estiu... Potser... Explica'ns una mica com va anar la gala, quin balanç vas fer. Va anar molt bé, jo estic contenta de lo que vaig ser, de la proposta que portava. Sí que és veritat que bueno, després pues, va passar el que va passar, que qui no ho sàpiga pues, no vaig estar molt d'acord amb les valoracions del jurat. La vas i ja liar, està. No? Què? La vas liar. Sí, allí al mig. No, ahir al mig no. No, però per històries, o sigui, que em segueixi, pues la vaig liar. I ja tampoc va quedar gaire contenta, no. I diu que ja no es participarà. Ja, però és que el problema és que no xerrem. I si sóc l'única que no xerra, les coses no s'arreglen. Llavors, que jo t'estimo molt, Odi, però hem de xerrar si no les coses no se solucionen. I mira, ara, a la Gala Drac de Reus, per fi ens han escoltat i després de les nostres valoracions pues, ens ajuden i, per exemple, ens paguen. Aunque no guanyem, ens pagaran. Bueno, a Reus ja es feia o serà el primer...? No, l'any passat es va fer la primera edició i ara es farà la segona edició. L'any passat vaig guanyar i aquest any entreu corona. Ah. I aquest any hi haurà 6 participants. Hem fet una selecció perquè totes puguin pues, emportar-se aquest benefici de cobrar com un bolo normal. Mm-hmm. Vinga, explica'ns una mica qui és Frida Later perquè els que no et coneixin. Vale. I quant de temps fa que ho interpretes? Pues jo, com a Frida, vaig començar després de la pandèmia. I vaig començar a experimentar pues, amb el maquillatge, que si fotos, després vaig apuntar a fotografia i amb la fotografia va ser com el moment de penjar-me a xarxes, donar-me a conèixer i quan vaig guanyar, bueno, vaig quedar segona a la Gala Drac de Tarragona el primer any, pues, va ser com l'impuls de, vale, potser em puc dedicar a això. I a partir d'aquell moment pues, bueno, m'han anat contractant a diferents llocs, he estat per molts Orgulls Rurals, a l'Espluga, també estic a Orgull Vallenc, que bueno, fem una edició que es diu Vilaniu Drac, on hi ha diferents dracs i anem per diferents bars, com un correbars. I m'estic pues, movent bastant i no sé, molt contenta de que la gent compti amb mi. Que guai. I et volia preguntar, d'on ve el nom Frida Later? Vale, Frida ve pues, per el meu amor a l'art i perquè... Aquí surto jo. Pues perquè m'agrada molt Frida, la seva història, que tinc molta connexió amb ella i me vaig voler ficar Frida. I Later és per ma mare, perquè es diu Alejandra, llavors vaig pensar al d'Alejandra, pues poso la. I ho concordo amb Ter, que és la meva àvia, Teresa, i era com un homenatge a les dones com de la meva vida. Que guai. Fem un salt, com sempre fem amb els convidats, a la teva infància. Què recordes de petit? A què volies dedicar? Quines eren les teves aspiracions? Pues la veritat que tota la vida m'he volgut dedicar a l'art. Mira que roset. Sí. Aquest sóc jo. O sigui, des de ben petit sabia que em volia dedicar a l'art. Sempre quedava amb les meves amigues del poble i deien, vinga, va, ens anem a fer fotos por ahí. Per exemple, aquesta pues, va ser una de les sessions que vam fer al meu poble. Jo vivia a Botarell, amb aquell llavors, i sempre pues, disfrutàvem fent-nos fotos, maquillant-nos, i d'aquí, pues, vaig decidir estudiar i una cosa porta l'altra i fins aquí. De fet, la gent que et pot seguir a xarxes socials veurà que no tens una estètica fixa, no? Vas canviant de perruques, de looks, de maquillatge... Sí, o sigui, jo canvio moltíssim. Sí que sempre intento adaptar-me pues, al meu estil, que és l'urbà,
I, bueno, a vegades pues, jugo amb una estètica més elegant, ho combino amb alguna cosa més urbà, com per exemple avui. Vinc així elegant, però amb el toque urbano de la gorrita, sí. I jo vaig buscant coses que m'inspiren i des de llavors pues, vaig jugant amb aquestes coses. Per exemple, això va ser a Futuroa, que em vaig inspirar en una pel·lícula que m'agrada moltíssim, que és de les meves preferides, que és Babylon. I bueno, vaig fer una performance amb això i vaig crear aquest cap d'elefant i jugant amb Hollywood. No sé. Mm-hmm. Coses que m'inspiren. Coses que te les fabriques també tu mateix, doncs, no? O què? Sí, sí, sí. Hi ha coses que les compro, òbviament, però hi ha altres coses que sí, les fabrico jo i m'agrada molt això, fabricar coses. Deu ser molt creatiu, no?, tot aquest món. Sí, és que bàsicament el drac és que... Hem de prendre moltes coses, en plan que si maquillatge, que si una mica de moda. Jo, per exemple, porto ballant des dels 4 anys, per tant, pues, faig dansa, moltes hores d'assajar, i bueno, al final pues, has de portar coses noves perquè si no el públic pues, s'avorreix. Avui, per exemple, la teva posada en escena, quant de temps t'ha requerit? Una hora i mitja, més o menys. Sí. I és més o menys el de sempre o segon? No, avui, per exemple, no m'he tapat les celles. Quan tapem celles, tardem molt més, o sigui, fins i tot 2 hores. I ara estic com... O sigui, treballant molt el meu maquillatge per millorar i tal, llavors tardo una miqueta més. Sí, mm-hmm. Sí. Fem un joc. Va, si ens haguessis de draguejar la resta de la taula, vale? Quin estil creus que ens pegaria cadascun i quin nom ens posaries? Va. Ui, jo lo dels noms fatal, eh? Però un estil, vale. Vinga, va, la Lara, per exemple. Comencem. Lara. Una barroca molt voluminosa. Fantasia. Amb un corsé i alguna faldilla així gran. Molt l'òpera, no? Sí. Tens cara, en plan, sí. Així com... T'agrada l'òpera? M'agrada anar al teatre. Vale, pues... Por ahí, sí. Som-hi, Dani. Del Gordo Restaurant, Potser si t'inspira per aquí alguna cosa. Sí, jo li faria un look de cuiner, no? Això és massa fàcil. No, però... Pues portat a Disney. A mi m'agrada molt Ratatouille. Jo t'aniria per aquest estil. No sé. Sí. Què et sembla? De cuiner? Sí. No, però en plan, posat una mica en fantasia, un gorro ben gran, exagerat, una perruca amb volum... O sigui, cas, el típic americana, o sigui, blanca, pues, portada a un extrem, no? Potser podríem fer algun vestit de color blanc... Sí. Bueno, m'assembla bé, m'assembla. Sí, sí. Va, el Xavi. Mister. Xavi. Ella seria una fashion, eh? Una miss. Sí, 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 sí. De mister a miss. Sí, sí, jo ho veig. Podria estar guanyar, quasi. Sí. Sí. Podríem competir, no? Sí? L'any que ve aquí a Tarragona o a Reus. Em podia presentar, podíem fer-ho. Vinga, va. Problemes de maquillar i tot això. Doncs pues ho fem. Vale, perfecte. Vinga, va. Bon dia. Sí? Bueno, per provar. Et deixaries? Sí? Sí. Oi, és igual. Ho podríem. Apunto, Xavi. Apunta, apunta. El pròxim reportatge. Jo apunto, Xavi, però... Podria estar. Sí? Repte de fer-ho. Vinga, va. Apuntada jo també. Molt bé. Ah, estaria xulo, estaria xulo. Va. Anem amb la pregunta ja de la nit. Si estaríeu un mes sense internet o sense dutxar-vos. Xavi. Mira, jo... I sigueu sincers, no vais a quedar bé. Mira, seré supersincer. Jo ara, actualment, tal com estic, prefereixo dutxar-me. Però abans de conèixer la meva parella, preferiria estar sense internet. O sigui, al revés. Ara ja estàs entretingut, eh? No et fa falta res més. És que està molt enamorat, el Xavi. M'he de rentar i ja està. Clar, dutxar-te sí que t'has de dutxar. Sí, és l'únic. Si no, marxarà. Clar. Uf, a mi em costa, eh? Jo... no em dutxo. Treballo de xarxes. Wow. O sigui, necessito l'internet per poder cobrar. Llavors, sí, no me dutxo. Dani. Jo sense internet. Fàcil, fàcil, fàcil. Sí? Sense internet, claríssim. Relax, no? Desconnexió. Relax, desconnectes, no tens estrès, no tens pressió, no sona el mòbil, dius, escolta, te centres a les coses. Dius, què estàs... Estàs dormint, de les coses, no? Estàs dormint, estàs descansant, descansa. Estàs mirant una pel·li, la mires. Estàs passejant el gos, ho fas tot més natural, més intens. Uh-huh. I tu, Frida? Jo igual.
sense internet. En plan, per molt que m'acosti, perquè últimament m'estic dedicant molt a xarxes i estic fent molt de contingut i tal, és que jo m'adutxo 2 vegades al dia. O sigui que m'amoro si no em dutxo. Sense internet jo me'n recordo els meus avis. Dius, s'anaven por allà en cotxe, no tenien ni GPS, no tenien mòbil... No hi havia res, i arribaven a tot arreu. Sí, sí. Algú que ara... ja ha nascut en l'era amb internet no es pot imaginar, però existia la vida. Sí, sí. Antes d'internet. I vivien molt bé. Ara dius, escolta, me'n vaig a Reus, aquest carrer, no ho sé. Sí, t'entretenies amb qualsevol cosa, no? Amb una capsa de cartró o amb el que fos? Pues vaig a Reus, bueno, ja ho trobaré. Sí, sí, era així. Era així, i vivies millor. Ara no. Amb aquells mapes desplegables tan... No tinc bateria, no tinc bateria. Arribo o no arribo, va... Doncs anem a veure què ens han respost en aquest recull que ens ha fet el nostre Ricard Checa, precisament amb clients i amics vostres del Gordo Restaurant. Què preferiries, estar un mes sense internet o un mes sense dutxar-te? No, no, jo un mes sense dutxar-me. L'internet és imprescindible avui ja. Per descomptat. Molt bé. Però sense dutxar-me un mes és possible, sí, home, i tant. Bo, o l'internet fora, no. L'internet fora, eh? Sí, sí, internet fora. No, un mes sense internet, indiscutiblement. Home, sense internet, per favor. Sí, sí, sí. Sí? Segur? Sí, sí. Podries controlar un mes sense connectar-te a res? Sí, sí, vale. Sí. Un mes sense internet. Home, un mes sense internet, lògicament, sí. El que voldria que no passés, un mes sense internet. M'agrada dutxar, m'agrada ser net. Podries estar un mes sense connectar-te a res, eh? I tant. Vale. Un mes sense internet. Segur, sí? Sobreviviries? Sí. Un mes sense internet. Sense internet. Internet no val per res. Sense internet. Molt bé. Vinga, anem ara amb el joc del convidat. Tenim 3 sobres, 3 colors. Frida, has d'escollir un. Ai, quina por. Últimament estic amb el color verd, així que vinga, va, el color venga, verd. Color verd, ja sabeu que pot tocar broma telefònica, saber o no saber, o les cartes golfes, i demanem al convidat que, per si toca una d'elles, que se les pensin. Mira, broma telefònica. Vale. Què has pensat? He pensat una cosa. A ver, jo tinc una amiga que està concursant a Eufòria, la Misty. Ah, i tant, que sí. Està convidadíssima, de fet, sí. A que vingui quan acabi el programa. Segur que vindrà. I anem cada divendres a Eufòria, i vaig amb una amiga que es diu Ari, que és la seva millor amiga, i bueno, ens ho passem superbé. I li vull trucar a ella i dir-li que un dels concursants, el Xavi Noms, que no sé si me matarà, però bueno, espero que no, que estem lligant... I a veure què diu la Gari. La truco? Potser no s'ho creu, perquè com has dit que estàs de retiro... Ja! Yeah. Vinga, va, truquem-la en mans lliures i engatussa-la. Som-hi. Esperem que l'agafi, no? Espero que sí. Si no, hauré de pensar algú de cop. Normalment sempre me l'agafa. Baby. Olis, com estàs? Què tal? T'he d'explicar una coseta. Digue'm. A veure, l'altre dia vaig comentar una història del Xavi, el Xavi sí? Noms, sí. I vam començar a parlar. Vale. I no sé, estem tontejant i no sé, en plan... Eso, que t'ho volia explicar? I eso, com es va donar així? Doncs pues li vaig dir en plan, que guapo, tal, no sé què, i me va començar a parlar i me va dir, ai, tu també, no sé què, i vam, no sé, vam parlar i ens estem explicant les vides. I m'ha preguntat per si anava aquest divendres, però justament no anem, així que, no sé, però bé, però, no sé, estic així una mica cagat. Per què? No sé, és que saps que en plan, ara m'estic com centrant molt en mi i no sé, tinc por de cagar-la. Però ell quines intencions té? O parla't en plan algú... No. Vale. No, perquè dic jo que sé, potser no coincideix el que tu vols amb el que ell vol, però clar, jo no sé què ell vol. Home, no sé. És que tampoc hem parlat de relacions. Potser vol en plan el que tu ja sabes i... I ja està, no? Sí, no sé. Suposo que anirem parlant i a veure sobre la marxa.
Bueno, a ver, poco a poco, pero oye, mira, a teu crush. Sí, total, eh. Ah. Esteu tots? Estem connectats tots. Ai. Jo no. Xo, que és broma. Estic a les golfes. És una broma telefònica. Ja t'havia fet il·lusions, pobra. Sortiràs a les golfes. Com el xisme. Què dius? Tu havies cregut, de veritat? Sí. A veure, tot pot ser, tot pot ser. Potser ara ho veu el Xavi. Ah, això, si ho veu ell, ara què? Ja li passarem al Xavi. Un besito, Xavi. T'estimem, Xavi. No ens matis. Bien, aquí estic ajuntant, s'estan ajuntant. Molt bé, un aplaudiment. Molt bé. Sortiràs de la teva mare i tot. És veritat. Cridant. I tu, ai, vaig a l'habitació i nosaltres aquí esperant. I jo, ah, m'estic posant més nerviós. És que, clar, si és algo així en plan privat, no crec que s'enteri tot el que no. No, és una broma. Després parlem, vale? Que vagi molt bé, una abraçada. Adéu, t'estimo. Adéu, Ari. Adéu. De fet, el teu TikTok has penjat alguns vídeos, no?, de quan vas a Eufòria, eh? Sí, sí, i surt l'Ari, o sigui que li podreu veure la cara si m'estigueu. I com són aquests entresijos del programa? A veure, explica'ns una mica. O sigui, realment, en plan, no hi ha ninguna relació ni res, es porten tot superbé, amistats i molt guai. Clar, en aquest cas, a diferència d'Operació Triunfo, podeu tindre contacte, no?, amb els concursants, no estan aïllats ni... Exacte, o sigui, nosaltres ens esperem, per exemple, al final de la gala, perquè, per exemple, a vegades jo baixo amb la Míriam cap aquí, cap a Tarragona, i a l'hora de sortir, doncs clar, ens trobem amb tots ells i parlem i ens ho passem superbé i... Bueno, al final ja agafes molt de carinyo. Ara estem, pues, que ja queda la recta final i estem supertristos perquè ja van marxant tots i no volem que s'acabi. Todo llega a su fin. Sí. Quins reptes i objectius tens per endavant tu? A veure, que ens puguis avançar, va. Pues ara estic centrat molt amb les meves xarxes socials, amb crear contingut. De fet, bueno, estic gravant moltes cosetes. Ara, per la Gala Drac de Reus, he gravat com un petit documental de tot el procés creatiu, que el penjaré a YouTube. I no sé, anar fent projectes. Tinc una cosa pensada per l'estiu, de fotografia, perquè, bueno, a més del drac, pues, jo sóc fotògraf i també vull dedicar-me a la fotografia. I no sé el que m'ha de parir la vida, o sigui, visc ara mateix molt al present i estic focus amb les cosetes que vindran ara, com Orgulls Rurals, estaré a l'Orgull Rural de Puigpelat. I després, bueno, estic parlant per Reus, per l'Orgull, i si voleu saber més dates, pues, les deixaré per les meves xarxes. Te vols atrevir amb alguna carta de golfa o què? Vinga, va. Sí. Vamos. El teu look, fica't de peu. El meu look? Això que veiem bé. Sisplau, que et vegin bé. Has dit, és un look urbà. Sí. Jo estava mirant... Però és urbà per la gorra. Però sembla una azafata de Qatar Airlines, fixa't bé. Però a mi m'agrada molt combinar amb la moda. Sí o no? O sigui, això és una faldilla el gran. El color marró, plissau. La corbata, canvia el color que és vermella. A veure, i dona el pego, eh? Que fem una cadascú? Sí, una de... M'agrada molt jugar amb la moda i... I dones el pego, eh? A veure. Qatar Airlines. M'acularé. Vas molt bé, vas molt bé. Merci. Això és perquè no fa temps, eh? Tu no, te les hem de fer ells a tu. Ells te la fan a tu. Ah! Oh, uau! Ara hauré de dir que no, eh? Prepárense. Vinga. ¿Començo jo? Sí. ¿Alguna vez has tenido sexo en público? ¿Dónde? ¿Alguna vez te han pillado? En públic sí, però dins d'un cotxe, en plan... I normalment per la nit i tal, però no m'han pillat. No, no. Ya. Ya está. ¿Alguna vez has puesto los cuernos o te los han puesto? Si la respuesta es sí, ¿qué circunstancias llevaron a ello? No. Mai, o sigui, mai m'han posat els cuernos, han sigut consentits, amb relació oberta, o sigui que... Ah, bueno, mira. Que no. Y yo, ¿tienes alguna palabra de seguridad? ¿La has utilizado alguna vez? Cuéntame más. De seguretat, com? No ho entenc. La paraula de seguretat és una paraula que s'ha de dir si algú sobrepassa una mica.
Bueno, és que me comunico molt, en plan, vale, amb el sexe, llavors si algo no m'agrada dic para, en plan, que no. Estorba, pues ja sí, estorba. No, en plan, i soc clar, o sigui, que no. Això... És que para no. ja és no? Sí, no, pràcticament. Sí. Molt bé, Frida, tu has passat bé? Superbé. Sí? Doncs moltes mira, gràcies. Abans de marxar et demanarem, com sempre, als convidats que ens facis una dedicatòria i una assignatura de record. Dani, què tal? Com ha anat? Bé. Les croquetes boníssimes, eh? Sí, jo vull més, eh? Ara han sobrat, ara les menjarem. I si sobra alguna, li portarem a l'equip tècnic. No, sí. Els tècnics estan... Hem de fer una quedada per anar tots allí, al Gordo, no? Home, clar. Però l'he d'acabar, vale? Ah, vale, eh? Així. He posat un kiss per les golfes i ara faré un petó, vale? Molt bé. Ah, mira. El... Això no ens ho havíem fet, eh? Que guai, és original. Molt bé, un aplaudiment per la Frida. Molt bé, Frida. Tu també t'aportaràs a la tassa de les golfes, ai, també amb el repte de vale, volem guai veure Lluí en alguna actuació, en alguna cosa que facis. Perfecte. Sí? Sí. Acceptes? Estarem perfecte, molt pendents. Torna quan vulguis, eh? Jo, com si vinc cada setmana, jo encantadíssima. Molt bé, Frida, la Ter, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies a vosaltres. Xavi Flor. Merci, moltes gràcies. Clara, moltes gràcies. I Dani, moltes gràcies. T'has passat bé? Sí. Tornaràs també, no? I tant. Amb més coses, eh? I tant. També als companys de l'equip tècnic, l'Eric Rosique i el Dani Sánchez, gràcies. I a vosaltres, els de casa, gràcies per haver-nos acompanyat una setmana més. Sigueu molt golfos i molt golfes i fins al proper. Adéu.